Una de les proves més evidents de que seguim la trobarem fa uns dies quan Maruja ens va contar que amb 15 nets aprofitava la tablet de la seva filla per ensenyar-se l'alemà. I una altra en els milers de professores i professors que estos dies estan trobant-se front al repte de donar classe en línia. Hi ha qui fa vídeos de YouTube, qui fa servir eines digitals de videoconversa com Zoom o qui tira de mail. Hi ha de tot, però el que sabem és que el curs es finalitzarà del tot o en gran mesura des de casa. Per això ens interessa comprendre com s'ho fan. Hola Marta, benvinguda. Com a profe, però primer de tot, com a persona, com t'ha canviat el confinament? Pues yo soy Marta Fornes y el confinamiento, estic en València, en casa de la meva exparella. Conta'ns com et va agafar a classe el confinament i conta'ns fins a quin punt és un repte de sobte ser una professora virtual. Jo sí que crec que sóc una persona prou activa i clar, entre treballar i després que per les vesprades pues jo anava a ballar, si no quedava amb amigues i aprendre algo el que siga, i ara també és veritat que soc molt casera. Aleshores, per a mi, crec que portem 11 dies de confinament i és veritat que no sé per què me va entrar un agobio molt gran el primer dia, o sigui, el diumenge crec que va ser, com que vaig pensar, en sèrio, he d'estar aquí 15 dies? Però no sé, mira, me va entrar l'agobio el primer dia i en la resta de dies he estat molt tranquil·la. I aleshores, jo vaig tindre clar que en aquesta etapa de confinament el que volia era aprofitar tot el que suposadament no tinc temps a fer durant les rutines diàries, doncs fer-ho, no? Era veure moltes pel·lícules, llegir moltíssim, posar-me sèries que volia veure, coses aquestes que tens atrasades, i una cosa que he estat fent durant 3 o 4 dies era netejar-me la memòria virtual, que crec que se'ns acumula fotos i fotos que vas volcant del mòbil a l'ordinador, arxius que ja no obris des de fa molt de temps. És una de les coses que he estat fent també. Clar, nosaltres, com teníem la setmana de falles, la meva rutina ha estat llegir pel·lícules, ballar en casa i ja està. I se m'ha passat el dia molt ràpid. I cuinar en plan bé i tranquil·lament, no? I ara que he començat a treballar estos dies, pels matins estic treballant i atenent també als mails dels pares, perquè estic completament pendent de si me diuen alguna cosa, també contestar-los al moment, i també pensant un poc en què puc fer jo per a que l'alumnat estiga activitats així més lúdiques. Potser, no ho sé, és ben diferent tractar de donar lliçons en primària, secundària o batxillerat. Estava al centre de la Padacona, jo soc mestra de primària, soc tutora de tercer de primària, tinc alumnes de 8 anys. Vull dir que els meus alumnes són tan menuts i les feines que jo els envie, no sé, també són molt bàsiques, però jo crec que ells no estan tampoc preparats per a rebre aquest tipus de classe online, saps? Aleshores, estem un poc barallant quines són les opcions millors per a que el nostre alumnat passi també este confinament el millor possible i pugui aprendre. Jo, de moment, amb els meus alumnes els he enviat eines de un poc contar-me també què estan fent, com s'estan organitzant estos dies, i ho he dividit de la següent manera. I és que nosaltres en classe, per forma un poc arbitrària, teníem una mascota. Se deia Cori, de coronavirus, que va sorgir perquè jo tenia un ninotet que tenia per casa i que me'l vaig deixar a la taula, i l'alumnat me deia, ai, que xulo això. I aleshores vaig decidir que cada dia qui millor se portara de classe s'emportaria a aquest tal Cori i tenia que fer com un diari amb ell, no? Què passa? Que quan va arribar el dia en el que van dir que nosaltres ja no tornàvem a classe per 2 setmanes, per lo menos, me van dir els alumnes que el més just era que me l'emportara jo i que ja li enviara notícies de Cori. Aleshores, jo el que s'ha fet és que li he fet unes fotos a Cori en la casa, fent diverses coses, no? En plan menjant fruita, llegint, jugant amb la gata i tal. I cada dia, al drive que he creat amb els pares i mares, li pense fotos i els escric un missatge com si fos Cori, no? En plan de sobre la importància de menjar fruita i menjar saludable estos dies, ja que no estem menjant-nos tot el que faríem en una vida normal,
i que me conten ells, en plan, quina fruita esteu menjant més i què us agrada més, o quin llibre vos esteu llegint ara, jo m'estic llegint m'he llegit ja dos en lo que va de quarantena, bueno, me mola molt perquè interactuen amb mi, no?, d'aquesta manera. Jo et pregunto que fins a quin punt per als més menuts això és complicat de cara al desenvolupament del que haguera sigut en un curs normal el seu recorregut a classe. Pues jo crec que és canviar la perspectiva, perquè clar, jo imagine, per exemple, una de les meves germanes és mestra d'infantil, com dona ella les classes online, vull dir, primera que no podria fer lo dels Skypes que t'he dit, jo crec que això és per a nivells més alts, però se tracta un poc de, per a les etapes més baixetes, no? Jo crec que és més treball col·laboratiu, si poden a més pares, perquè després ens trobem amb alumnes que no tenen aquesta ajuda, o que no tenen les ganes de les famílies de treballar junts, o bueno, hi ha de tot tipus de famílies, no? Aleshores jo crec que per a aquests nivells més inferiors de l'etapa sí que és molt de treballar, de mantenir-los entretinguts i com trobar reptes per a ells, no? Amb tot el material que poden tindre en casa, no? Fer-los algo divertit i algo que potser se puguen guardar en un futur i que recorden com el treball que van fer en quarantena, saps? Jo crec que més tirant cap a l'ESO i batxiller, per exemple, clar, jo ho enfocaria també, jo sí que potser crec que seria guai fer classes virtuals i a part també enviar-los feines segons el seu nivell de coses creatives. Jo que sé, ara coneguem la plataforma esta de TikTok que tots els adolescents l'estan utilitzant, pues com poder utilitzar aquesta ferramenta en coses lectives de classe, en coses de literatura, de jo que sé. Se poden fer tantes coses creatives en l'alumnat mitjançant les xarxes socials, no? Que l'alumnat de primària, per exemple, no deu de tindre accés, encara que els meus alumnes tenen accés a aquestes aplicacions, que jo crec que el professorat hauria d'utilitzar aquests recursos en lloc de que el professorat diga pues jo tinc aquesta idea i la faig pensant en ell, sinó pensant en l'alumnat, realment. O sigui, com que el centre ha de ser l'alumnat, que és el que està molt fotut perquè són adolescents que estan tancats a casa, amb tot el seu procés de pubertat i d'adolescència, i són xiquets i xiquetes que no poden anar a jugar al parc i que estan també a casa. I et pregunte per les mares i els pares que ens escolten, perquè òbviament tenen ara mateix una càrrega d'hores lectives a casa. Diguem que han d'acompanyar prou les activitats dins de tot el que suposa una criança 24 hores. Fins a quin punt és important diferenciar entre les dues bandes? I fins a quin punt els mares i pares poden o han de fer una extensió del vostre treball? Clar, el que jo crec que no se pot convertir això és que nosaltres, com a mestres, deleguem el treball que hauríem de fer nosaltres d'explicacions i demanar feines i d'ajudar a l'alumnat en els pares i mares que ja tenen suficient en la feina de casa, els menjars i a més explicar, no?, als alumnes, als meus alumnes, com es fan les divisions per dos. Vull dir, això no és feina del pare. Jo no tinc per què dir-li al pare o a la mare que li explica això a l'alumne, no? Aleshores també jo crec que s'haurien de replantejar des de la comunitat educativa com fer-ho. I als pares, o sigui, les famílies, jo crec que és molt complicat, que molta paciència i sobretot intentar crear les rutines en els fills i les filles, en plan intentar fer de tot, no? Pues coses en família i coses individuals, i que els fills sàpiguen respectar que si el pare està en l'ordinador, la mare està fent teletreball, que siga com a casa, clar, òbviament, no? Que no li demanden tant i que també és una oportunitat de reeducar l'espai de la família i de dir, mira, jo ara estic treballant i tu has d'entendre-ho d'aquesta manera. Que, clar, això no és el mateix que si és un xiquet de 3 anys, perquè no ho entén tant, no? O de 2, que te demanda, òbviament, igualment, però a partir inclús jo crec que a partir de 3 ja té que intentar entendre-ho, no? Jo crec que ja comencen a entendre que la mamà o el papà està treballant, doncs tu ara encarregada d'això. Entre professors suposa que ho comentareu. Creus que tornareu a donar classe en este curs? Ho dic perquè des de la conselleria ja s'han donat uns plaços, més bé dit, un calendari de dates. No sé si tornareu a donar classe d'una manera normal a l'aula.
Jo en un principi sí que pensava que, com havíem dit, que fins al 20 d'abril o per ahí, no? Després de Pasqua segur, jo pensava que a lo millor després de Pasqua sí que podíem tornar al centre o a lo millor en maig i juny, però tal com passen els dies i veig un poc notícies i tal, no ho tinc massa clar, perquè és veritat que ahir van dir lo de que se reunien el Consell de Ministres d'Educació i això la setmana que ve amb els professionals de l'educació, però que després el meu director ha dit que això és a nivell de la Comunitat de Madrid. Bueno, no sé, jo crec que avui en dia com no paren de passar-se notícies que després, no, esta és fake, esta és bulo, no, esta sí, esta no. Mira, jo no sé ja què creure'm, per tant, sincerament, ara mateix, o sigui, avui per avui jo penso que no se va tornar al col·le. Per tant, no sé què dir-te. Jo crec que no, però que crec que si no se torna se hauria realment d'organitzar molt bé la cosa. Jo crec que ara està sent un poc caòtic aquí, a la Comunitat Valenciana. A lo millor en altres comunitats ho tenen tot més clar, ja perquè porten més d'una setmana. Jo justament este matí parlava amb una amiga que també és mestra, que està en quart de primària, i ella és de Barcelona, i ella diu que dona les classes mitjançant l'aplicació de Zoom. Però, clar, vull dir, els seus xiquets són un any més que jo, vull dir que sí que està fent mitjançant aquesta aplicació. Per tant, no sé, nosaltres no se'ns ha donat ninguna ordre de que fem com les videollamades aquestes.